Hola, què tal? Bona tarda a tothom. Anem a jugar al Death Stranding. És veritat, no he posat a la descripció. Linux Remote Play, perquè no jugo amb capturadora, jugo amb... des de Linux utilitzant el Remote Play. Ok. Vale, doncs ara sí que ja ho tinc. A veure, som-hi. Aquí, i ara li he de dir que l'escriptori no es vegi i que es vegi el Chiaki en primera pàgina. Ara ho tenim. Molt bé, a veure, mando de la Play. Espera, i ara jo m'ho he de ficar a la tele en gran. Molt bé, som-hi. Canvia del modo sin connexió, no. Bueno, és igual. A veure. Primer, traurem tots els marcadors. Ok. Vale, no. El que farem avui és explorar nous horitzons. Anirem cap aquí. A veure on estem. Estem aquí i anirem cap aquí. És el quinto vino, però anirem cap aquí. Deixa'm mirar l'equipament que porto. Hauria de portar algun... com es diu? Allò per crear... com es diu, hòstia? Un generador. No em porto, però sort que bé m'hi he fixat. Vale. Primer entrarem a la mod, a la taquilla aquesta. Vinga. No caiguis. Això. Això és la taquilla pública, que no sé per què ho estic agafant de la taquilla pública, però bueno. Això. Llevar
A l'espalda mateix, venga. Ja anirem a la taquilla privada i pillaré alguna cosa més d'aquestes. Aquí, CQPs. Pillarem els dos. Però el camí és molt llarg i no sé el que em trobaré. De fet, hauria de pillar alguna granada d'aquestes, a veure. Que veig que no ocupen res. No pesen res, vull dir. Vinga. Per què no em deixen portar-ho a l'esquena? Vale, sortim d'aquí. No sé si puc portar més coses a la moto. Ah, no, no m'ho ha deixat pujar, eh, tot. Vale, ho tinc tot. Vinga. Doncs ara sí. Ben carregadets, ens anirem cap a... cap allà, diu. Vinga. Som-hi! A veure, mirarem el mapa, el mirarem bé. En principi... veure l'orografia. Aquí com fa zoom, aquí. Ai. Hòstia, hem de creuar la muntanya, eh? Vale, mira. Treure els marcadors. No. On estic? Aquí. Intentaré anar per aquí. Llavors, per aquí. Això és la meva idea. Després... passarà el que hagi de passar. Deu anar aquí, deu anar així. Ei, bona tarda, Roger! Avui t'he sentit a Catalunya Ràdio, tio. A tu i a la teva dona. Vaig carregadíssim, de paquets. Sí, noi. Me'n vaig d'expedició... no havia anat mai tan lluny com aniré ara. Sí, parlàveu de la bici i tal.
Venga, turbo. No me jodas que ya tengo enemigos aquí, tío. Pues si acabo de emprender el viaje, tío. Merda. De momento va bé, de momento va bé. Merda, ja no va bé. Uf. No, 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 no. Ay, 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 ay. No, m'han pillat, m'han pillat. Per què? La mare que ho va parir tot. Hòstia puta. A veure, granades, granades, granades de sang. Granada ex. Bueno. Granada hemàtica, aquesta, em sembla que és la bona. On està el puto peixet? Mira-te'l. Vale. Uau, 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 que torna... No! Sí? Encara no me l'he cargat, eh? Mira-te'l, mira-te'l, mira-te'l. No, no em tiris. On apunto? Ah, espera, espera, que no tinc granades equipades, merda. A veure. Granada ex. No estic entenent res, tio. No, no, no entenc aquest joc encara. Ah, mira, allà hi ha granades. Una granada hemàtica, pot ser. Mira, em tiren granades, em tiren granades. Doneu-me-les. On està el puto peixet, ara? Aquí, aquí. Vale, a veure. Zero, zero. Aquí. Cinc, tinc cinc granades un altre cop. Va. Ara! Bum! Ai, quin patir! Qui plora? Qui és aquest home de làtex? Són preguntes que no tenen resposta per a mi, tio. Encara vaig molt perdut, amb aquest joc. A veure... Tinc tota la meva càrrega repartida per aquí.
No, no, no caigues, no caigues, no caigues. Aguanta't. Espera, veure. Uf, quin estrès de joc, eh? No puc amb aquest joc. Va, carregat en la moto. Doncs l'home aquest de làtex, tio, jo és la primera vegada que el veig o que m'hi fixo. I a sobre m'estava ajudant, perquè em donava... Em donava... Em passava les meves granades. Per què no ho puc pillar, això? Però pilla això, tia. No ho entenc. Tornem-hi, a veure. Ai. A veure. És que crec que el paio aquest se lia amb el... A veure. Espera. A veure. Carga. Organizar la carga automàticament. Vale. Vale. Ara sí. Jo cap allà, que és la ruta que m'he marcat.
Ah, m'ho havia marcat fins aquí només, eh? Vale. Vale. Però bueno, sembla que vaig bé. Oh, sembla que he d'anar cap allí, eh? No, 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 però no et tiris! Uf! Que la moto anava tirant cap avall, mare meva. Mare meva. Jo aquí... Era una puta pedra, tio. Va, home. A veure el mapa. Sí, mira, mira, vaig bé, vaig bé. Em ficaré el turbo i tot. Yeah, yuhu! La bateria s'està agotant. Però és igual, ja sóc aquí, quasi. Salta, salta, venga. Perfecte, he arribat. Però vols fer el favor de ficar-te de peu? Hòstia, he fet malbé la càrrega. Estan aquí ja a la terminal, eh, tio. És... de ser rematadament inútil. Bueno, va. Una missió més. Doncs sí, tio. A veure... una S, sí senyor! Sí senyor! Manipulador experto, ganarás más respeto y confianza si realizas más entregas con éxito. Vale. Has alcanzado el nivel 20 en volumen de entrega, ahora puedes llevar más carga. Fantástico.
Venga, un punt més connectat. Nueva conexión establecida. La web cuentan con un nuevo miembro. Molt bé. Pues la palmat, chaval. Ay, que no hi ha so. Me dijo que lo cogiera y huyera. No hi havia so, que no. Qué inútil que soy. ¿Consigues superar una catástrofe así y sigues haciendo el mismo trabajo? Está ayudando mitja hora sin eso. Ha sido un largo camino, supongo. Cuida bien de ese pequeñín. Pertenece a la expedición, a ti. Muy bien. Deberías llevarte esto también. Cert, no hi he caigut. Cada condena? Estaves aquí mirant-me i no t'has fixat que no anàvem so. Mare de Déu Santíssima, mare de Déu Santíssima. Vaya, part de dos. Lo raro és que jo ho sentia. I no ho hauria d'estar sentint. Clar, senties la meva veu, però el joc no, clar, clar, clar. Cada condena... A veure... Ara puc portar 10 quilos més que abans. Vale, a veure... Perfecte. Molt bé, molt bé, molt bé. Doncs ara... Per això, no puc portar el traje? No. Doncs res. Ja està. Ara hauria d'anar a descansar a la sala i segurament veurem alguna escena de vídeo xula. Ep, mira. Lo has logrado. Port Knot City vuelve a la red. Esta comunidad es parte de la UCA. Sus datos, nuestro saber compartido. Con el tiempo
tiempo y con varias impresoras quirales podrán construir barcos. Y algún día las aguas volverán a ser nuestras. Y todo eso gracias a ti. Aunque lo que viene detrás no siempre es bueno. Las ciudades que se unen a las UCA son un objetivo terrorista. Pero tenemos que aceptar los peligros y seguir adelante. El resto de Estados Unidos te espera, Sam. Estoy deseando que des el primer paso y los conectes a la red Quiral. Sé que puedes llegar allí. Vuelve a unirnos. Venga, va. Gracias. Otra C, la UCA, ¿eh? Entonces, ¿pretendes cruzar el lago hacia el oeste? Sí. ¿Hay algún barco? No, no desde hace años. Los terroristas se llevaron todo lo que flotaba. Solo está la embarcación de un mensajero privado. ¿Mensajero privado? A ver, ¿Raya y el Express? Esa es, he hablado con su representante. Cargarán algunos de los suministros que nos has traído en su bote. Seguro que en Lake Nod se pondrán como locos cuando vean que alguien llega al puerto. No suele pasar. Ve al puerto cuando estés listo, está fuera del centro de distribución. No te preocupes, en Port Nod nunca llueve. Puedes descansar en tu sala antes de partir. Ay, yo faré, que me dejo una ducha. Vale. Però primer duix set abans de fer una migdiada. Marrano. A ver, ducha, no hay ducha. Primero ducha. Venga. Oh, ¿puc saltar? Oh, per fi puc saltar. Ah, no. Sí. Per fi puc saltar lo de la ducha. Fins ara no podia. Venga, home, salta-ho tot. Fins ara només podia saltar quan feia pipi i caca. Per què tu saltes? Que és una cosa que es fa tot sovint? Sí, sí. Diguéssim que les armes per derrotar els enemics aquests estrambòtics que has vist, les armes, o sigui, la munició de les armes són els meus fluids corporals. Llavors, és recomanable de tant en tant anar a la sala privada i fotre'm una dutxa i fer pipi i fer caca. Mira, si t'hi fixes, ara faig caca. Bueno, ho salto, però ara veuràs. Ah, bueno, doncs no s'ha vist. Però bueno, s'omplen unes provetes amb les meves substàncies. I això serveix de munició. A veure, anem a veure com està el bebè. Hola. A veure, calmar. ¿Estás bien? Sí, bueno, sobretot amb sang.
Amb sang és el que millor va per matar els enemics. Però la caca i el pipi també se'l guarden. Vols veure com caga? Va, no sé si puc tornar a anar, però... Usar VC sentado. Vas aquí. Bien. Sobre el vàter, m'assento. Et fiquen publicitat perquè no es vegui. Publicitat de la sèrie del Norman Reedus. I ja està. Mira, i ara faré pipis sense saltar-ho, va, perquè ho veguis. Ei, per què s'ha sentat? No, ah, que ho he fet malament. Bueno, és igual. Sin más, tu, ja està, ja et fas a la idea. Ah, no ho has vist? Me cago en dena. Em torno a sentar a la tassa. O ja ho has vist ara? Collons, no es veu res. Vale, vale, ja ho has vist. Has vist que no es veu, però... Su! Su! Vinga, va. Doncs seguim amb l'aventura. Ei, vídeo. Te he traído un astronauta. La humanidad es imparable. Viaja al espacio. Saldrás enseguida. Y en cuanto todo esto acabe, te voy a llevar a donde quieras. En principi aquest és el dolent de del joc. Cada cop que em connecto al bebè se'm transfereix en una sèrie de records. El que acabo de veure és com un flashback del bebè. Hi ha una escala aquí perduda. La moto estarà cargada? Ah, no sé si es cargava quan descansava la sala. Sí, sí que recarga. Vinga, una altra escena de vídeo. És com mirar una pel·li, aquest joc. Hòstia, però si havien dit que a Port Not no plovia. Merda, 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 merda. Això és l'alarma que hi ha enemics. No, tio, no, no. Puc fer alguna cosa? No puc fer res, no? Mira, un que també porta un bebè a sobre. Hola! Me llamo Higgs. Como la partícula divina que impregna toda la existencia. Ah, así que fuiste tú quien lo arrastró a esto. Todavía dando guerra. ¿Ah? Collons. ¿Qué pasa? ¿Bridget Strand ha muerto? La última presidenta de Estados Unidos, muerta e incinerada.
Y han elegido a la hija para que ocupe el puesto de la madre. No funcionará. No está hecha para la política. No te preocupes, la encontraré. Lo mantendré a salvo. ¿Sabes? Al final he terminado entendiendo la verdad del Death Stranding. Bueno, a ver si nos lo explica. Que la gente desconoce. La chica, por ejemplo, no es como nosotros. Los Dooms no son lo suyo. A ella le va más la destrucción a escala mundial. Una entidad de extinción. Cuesta conectar con la gente cuando no les puedes dar la mano. Por suerte, tengo una buena conexión con el otro lado. ¿Tú? Tú ya no eres el puente, yo... Estoy vinculado a todo, a este mundo, al otro... y a nuestro dulce ángel de la muerte. Una puta paranoia, tío. Tú estás en el menú. Solo hace falta un pequeño vacío para hacernos pedazos a todos. ¿Qué te parece? ¿Estás cansado de luchar? ¿No es lo que has estado esperando todo este tiempo? El fin. Atención, Sam. Según la evaluación de daños, un solo vacío destrozaría por completo Port Not City. Con que un solo EU se para con un civil sería suficiente. No podemos permitirlo. Ocúpate de ese EU de inmediato. Checkat. Compaña, checkat. De inmediati. ¿Dónde está? Mierda, aquí. Toma. Cápsulas fabricadas con la sangre concentrada de Sam y su orina, recogida en la sala privada. Zero. ¿He pillado alguna granada o no? Aquí, granadas. No, ¿qué ha pasado? Puja aquí. Puja.
Vale. Uf. Hosti, són com mans, això. Vale, una S, un altre cop. Fantàstic. Has obtenido el título de manipulador de élite. ¡Trofeo ganado! La reputación que te has labrado es modesta, pero sigue creciendo.